Català per a extraterrestres. Bon dia, tresor. Només te volia dir que hi estaves preciosa a la festa. Gràcies, Miquel. I que me va agradar molt el jazz. A mi la música jazz no m'agrada gaire. Ah, no, me refereix al jazz que tu has posat. Vols dir el llaç? Sí, el vaig comprar a Sineu. A Sineu? A quin joc? A quin joc, dius? Sineu no és un joc. Sineu és un poble. Vull dir on? Sineu no és lluny de Lluc. Vols dir que no és lluny de Lluc? Lluny de Lluc? O lluny de Lluc? Lluny de Lluc? No entens? És que no m'entens quan parlo? Saps què te dic? Què vols baixar amb jo, a la llum de la lluna? Que no mos entenem, Miquel.